Evidentment, superar el 50% és molt important, molt. Entre altres coses perquè, malauradament, encara no l'hem superat mai. I és evident que fa uns anys, no gaires, érem els únics que intentàvem superar-lo, els únics, i que sempre l'hem volgut superar, i que superar-lo per primera vegada, sens dubte, serà un fet rellevant. Serà rellevant també perquè ens ajuda a explicar-nos a la societat catalana i ens ajuda a explicar-nos davant del món. L'estat espanyol, tal com ha demostrat i com li agrada demostrar, disposa de moltes eines. Disposa d'un exèrcit i d'uns cossos policials disposats a apallissar ciutadans que van a votar. Disposa de fiscals i disposa de jutges. De quines disposem nosaltres? Nosaltres, demòcrates, disposem d'una eina. Fonamentalment, una eina, que són els vots dels ciutadans. Si hem de compensar aquestes eines de les quals l'Estat disposa i que està disposat a utilitzar-les contra la democràcia, vol dir que nosaltres hem de ser molts. Perquè és l'única eina que tenim. Hem de ser més forts. Nosaltres no compartim que l'objectiu sigui ser cada vegada menys i cada vegada més purs i cada vegada més nets i cada vegada més febles. No, al contrari, hem de ser cada vegada més forts, cada vegada més transversals, i això s'haurà de demostrar en aquestes eleccions, tant de bo, i s'haurà de demostrar sempre que en tinguem ocasió. I una altra qüestió que també s'entén perfectament és que és impossible que nosaltres pactem amb el Partit Socialista en el govern de Catalunya. Impossible! Entre altres coses perquè, com hem explicat moltes vegades, els dirigents del Partit Socialista de Catalunya estan satisfets, estan contents amb les polítiques repressives. Han aplaudit aquestes polítiques repressives, han protagonitzat aquestes polítiques repressives, han contribuït a l'exili de molts dels nostres, a la presó de molts dels nostres, a que hi hagi alguns milers de persones d'aquest país que estan sota la petja de la repressió. I això ho aplaudeixen, malauradament, cada dia, uns dies de forma més explícita i uns dies de forma més dissimulada. Però ells hi contribueixen. Per tant, és impossible que hi hagi aquest acord que vostè planteja. Absolutament impossible. A nosaltres la responsabilitat no només no ens espanta, sinó que ens agrada. I assumir responsabilitats ens agrada. I és per això també que estem a la presó. I és per això també que ens tenen a la presó. Perquè volen impedir per tots els mitjans que nosaltres puguem contribuir a l'assumpció d'aquestes responsabilitats, que puguem contribuir en aquest camí cap a una república, que tindrem més força o tindrem menys força per treballar cada dia per la millora de les condicions dels ciutadans. Com ho hem fet, per exemple, aprovant uns pressupostos de l'Estat que, si no els haguéssim aprovat, ens condemnaven a quedar-nos en els pressupostos que havia aprovat el PP, els pressupostos del senyor Montoro, uns pressupostos que eren molt limitats i molt limitatius, uns pressupostos que impedien afrontar els enormes reptes que teníem al davant, i nosaltres tenim l'obligació de vetllar pels ciutadans de Catalunya cada dia, resoldre les situacions en els àmbits sanitaris, en els àmbits hospitalaris, de l'assistència primària, de les escoles, de l'ensenyament en general, i això es fa amb més recursos. I per tant, què fem? Doncs prendre decisions que siguin útils als ciutadans, encara que hi hagi qui les critiqui, perquè les seves prioritats no són les mateixes que les nostres, no, perquè les seves prioritats no són les escoles i els hospitals, d'acord, no ho sé, les que siguin, però les nostres, sí, les nostres prioritat és la gent, el patiment de la gent, les dificultats de la gent, i que la gent d'aquest país se'n surti.